El vestíbul de l'edifici del Sucre és l'únic espai que comparteixen contraris a la línia de molta alta tensió, propietaris forestals de les finques per on ha de passar la línia i alcaldes dels municipis afectats. A 2:45 en punt apareixen al mateix vestíbul el president del Consell Comarcal, Miquel Arissa, i els representants de la Generalitat encapçalats pel secretari d'Economia, Andreu Morillas. Se'n van de dret a la sala CERT. Quan tothom ha pres possessió i va per començar la reunió, Arissa demana als mitjans de comunicació que abandonin la sala perquè la reunió de treball és a porta tancada. Una propietària, Sílvia Roura, que ja ha fet marxar 2 vegades les màquines de la seva finca de Folgueroles, diu que si no es permet la presència dels mitjans, ella tampoc es queda a la reunió i marxa. Amb els periodistes marxen també els representants de la plataforma que es concentren a la porta de la sala on comença la reunió i llegeixen un manifest condemnant la política de fets consumats de Red Eléctrica d'Espanya i la permissivitat dels governs central i català. Des de l'estiu del 2007, el senyor Maura és designat director general d'Economia i Mines de la Generalitat de Catalunya. No hi ha hagut ni tan sols uns mesos d'espera. D'un dia per l'altre, aquest senyor, promotor del projecte, és designat a dit per un càrrec públic, passant per sobre de les consideracions ètiques que aquest nomenament suscita. Aquesta situació ens porta a tenir com a interlocutor del govern de la Generalitat a una persona provinent de l'empresa promotora del projecte. Davant d'aquesta irregular situació, demanem el cessament immediat d'aquest senyor i la dimissió del responsable del seu nomenament. A la sortida de la reunió, cap alcalde fa declaracions, tot i mostrar-se profundament decebuts pel seu desenllaç, ja que tenen la sensació que amb trobades com aquesta, el govern es limita a complir l'expedient després d'haver-se compromès a informar el territori dels moviments respecte a la línia. Entre els propietaris també hi ha decepció, entre d'altres motius, perquè troben massa baixes les indemnitzacions. L'última sorpresa la van tenir la setmana passada quan van començar a aixecar algunes de les 12 torres que passen pel terme de Folgueroles.